Estimades, què feu, com esteu? Benvingudes a un nou episodi de Varietes a les cantonades. Este videopodcast tan nostre on anem als racons i racones de les Terres de l'Ebre a descobrir aquí, a les seues creatives i artistes. Avui on estem? A l'ermita de Migcamí. Migcamí literal i metafòricament, perquè este Varietes és l'últim episodi de la tercera temporada. Què mos depararà el destí? La nostra entrevistada d'avui li agrada molt vindre aquí a Migcamí a buscar estrelletes. Sabíeu que les estrelletes són fòssils? Però no els fòssils que nosaltres coneixem, no, amigues, uns altres. Ella és... Pili la nau! Col·lectiu Cultura presenta Varietes a les cantonades. Pili! Ai! Què fas? Com estàs? Ai, molt bé. Te pillo ordenant? Sí, me pilla, sí, endreçant dibuixos que no recordo ara si el tinc catalogat o no, perquè a més m'ha caducat la llicència del programa. Tot coses d'artistes. Però estic contenta perquè estic en esta fase de hola, me trobo en totes les meves coses i en tots els meus objectes, o sigui que bé. Fantàstic. Escolta'm, abans de sentar-nos a xerrar, fem les preguntetes estes ràpides, que a tu ja te les deus conèixer, estes. Bueno. Les noves. Cafè o te? Te. Blanc o negre? Blanc i negre. Oriental o occidental? Depèn del dia, de la mirada. Lletra o traç? Traç. Agradar o provocar? M'agrada provocar de manera agradable. Interrompre o callar? Me costa cada vegada, soc reactiva. Burí o llapis? Llapis. Ple o buit? Ple. Da Vinci o Duchamp? Ostres. Del 16 al 20... crec que Da Vinci seria el Duchamp del segle XX. Gestionar o crear? Gestionar i crear. Les dos. Les dos. Anem a xerrar un ratet? Anem a xerrar. Varietes a les cantonades. Varietes a les cantonades. Pilar la nau, com estàs? Molt bé. Sí? Escolta'm, això de que t'hagués posat un mono com jo, és casualitat? Què ha passat aquí? És causalitat. És causalitat? Per què? És que la teua granota, el teu mono, m'agrada molt. És veritat que era granota, ja m'he equivocat només començar. I jo volia empatitzar en el teu outfit. És que ja és icono, eh? Ja és icono, és molt xulo, la veritat és que sí. Moltes gràcies. A part que és una peça que m'agrada portar-la, aquestes peces. De fet, té una part simbòlica molt bonica. Quan vaig entrar, per exemple, a Belles Arts, lo vaig fer en una granota de dalt a baix de color blanc, en els gualmans posats. I va ser una gran entrada. Va ser una gran entrada, va ser allò de... recordo perfectament que era música del Donald Fagen, no Kamakiria, molt xulo. I, és d'aquells dies que... I llavors, quan... volia estar més en sintonia en tot plegat. Ho estem. Vaig a dir una frase, tu me dius si és correcte, i d'aquí vull fer-te una pregunta. L'art és imprescindible per a tu? A ratos. A ratos. Este vincle, esta relació que tens en l'art, d'on ve? És de menudeta? Ja era una mica més endavant? Potser més adulta?
Bueno, sempre m'ha agradat, és cert, i sempre va ser i ha sigut una eina que m'ha servit per a falcar-me aquí al món. Llavors, ha sigut un dels llenguatges perquè, escriure també m'agrada molt, Mm. però l'expressió artística, o sigui, el que seria agarrar-te a la matèria, perquè primer t'agafes a la matèria, el llapis, al carbonet, a la pintura i tal. És una cosa que sempre ho he fet, explicar-me per mig no, del dibuix. Llavors, és de menuda, i de menuda somies en anar a l'escola d'art, i arribes a l'escola d'art i continues somiant en poder que el que és allò que surt, no? Poder formar part de la teva quotidianitat, perquè a més, és el que et dic, me serveix per a falcar-me al món, per a saber què coquets estem o estic fent jo aquí. Quan te pregunten, o si et pregunto qui ets dintre del món de l'art, què diries tu mateixa? Qui sóc jo dins del món de l'art? Sí. Pues una persona més que es baralla en, en, la seua, en les seues neures existencials i que utilitza pues, este llenguatge. Soc una personeta més, com moltes, que pensem o penso que pot ser una manera de comunicar-me en mi i en els altres. I què t'impulsa creativament a seguir estirant d'este fil? Què m'impulsa? Perquè penso que és una molt bona manera de comunicar-me en l'altre i comunicar-me amb mi. I perquè és una manera d'explicar com jo veig el món. I a vegades tinc moltes ganes d'explicar com veig el món i com el sento, el món. El món i l'existència. Vull dir, a mi de vegades em pot produir plaer, de vegades em pot produir dolor, de vegades em pot produir absolutament res, de vegades me reconec i de vegades me rebutjo, vull dir, això està clar. Però tinc una sensació de llibertat realment quan sóc capaç bueno, de ficar-me dins del concepte que vull desenvolupar i de ficar-me dins de la història, allí és quan sóc absolutament genuïna. Allí no hi ha cap tipus de filtre. Quan tu tens una idea, un sentiment, algo que vols materialitzar, què seguixes? Bueno, Quin és el primer pas? a veure, és que, clar, tu ets la deriva d'un procés de treball molt llarg. Vull dir, això fa molts anys que ho treballes. Vull dir, penso que tu també, en el teu llenguatge, no? Vull dir, tu també tens la teva manera, no? D'expressar-te, Sí. d'ubicar-te. Llavors, tu vas adquirint coneixements, tu vas adquirint el que seria el teu alfabet. No, vull dir, te vas alfabetitzant, entre cometes, no, vull dir, vas adquirint, no? Vas nodrint-te de molts d'ítems, te nodreixes de la música, te nodreixes d'altres artistes, de la poesia, del cinema, del company, absolutament de tot, no? Del món, de tot, no? Llavors, eh, tu també vols ser genuí al moment d'explicar les coses, perquè les coses, o sigui, si has d'explicar el mateix que has explicat, no té cap, bueno, quina... Ja no he sentit, però vull dir que quin valor per a mi almenys, no? Vull dir, és explicar-ho a la teua manera. Llavors, això forma part d'un procés, una idea o un concepte que vulguis desenvolupar, formalment pots començar a escriure, he pogut començar escrivint, a lo millor esbossant, i a lo millor començant sent un dibuix, però al final el que ensenyo a mi és una fotografia o és un objecte. Vull dir, tampoc no... Sí que te puc dir que en el llenguatge en què me sento més còmoda o més fàcil, que no per això no em vull amanerar, perquè ni acomodar, és el dibuix. O sigui, el dibuix és allò de que tinc la capacitat de... Bueno, penso que em reconec i em reconeixen també, no? Vull dir, tinc la capacitat de crear crear història. Quan veus les teues obres, això sempre me provoca molta curiositat. Perquè, per exemple, el meu llenguatge, que és la dansa, té algo molt efímer i si no és, per exemple, en vídeo, no pots, no? Has de crear de veritat una acció conscient per a tornar-te a veure. Però en les teues obres, tu, per exemple, les tens a casa, no? Vull dir que les revius constantment. Què veus quan les mires, quan les tornes a viure? Mira, precisament això és una cosa que m'ha passat enguany, que de fet
jo he estat molt de rato sense mirar-me també, Vull dir, igual que pots estar sense mirar-te tu mateix, evidentment, pots estar molt de rato sense mirar l'obra. Vull dir, és allò de que pots passar i ja està, no? Llavors, aquest és un exercici que també necessitava ja fer, no? De retrobar-me a nivell de, bueno, de tornar-me a mirar en aquest sentit, no? Llavors, el que m'ha passat enguany ha sigut que, bueno, he decidit, pues sí, d'alguna manera cuidar-me de tornar a rellegir el que he anat fent. Ja hi ha un bagatge perquè començo a ser vetusta. I la veritat, la veritat és que me fa molt de goig tot el que he vist. Sí, Hòstia, ha sigut molt xulo perquè m'he reconegut, és més, m'he reconegut i encara ho he valorat més. Allò que passava fa 25 anys, o allò que passava fa 22 o ne fa 15, no? Vull dir, i poques coses, t'he de dir que se passen per un sedàs, no? Però poques coses les he, d'alguna manera, dit, bueno, ja està, ja has fet el camí que havies de fer, has fet la teva funció, ara ja no cal que continuï al teu costat, no? Però és xulo, i és xulo en un moment donat, no és tant trobar-te aquí a casa, sinó trobar-te a casa d'un altre, o trobar-te en un altre context, o trobar-te en una publicació, malgrat que tampoc no he fet moltes coses, ni molt menys, no? I trobar-te i dir, hòstia, és veritat, sóc jo. I llavors te'n recordes, no? I t'evoca en aquell moment i ets capaç estar de recordar-te'n de com vas començar a generar aquella història. Ara que parlem d'este pas del temps, no? De que estigues llegint coses de fa 20 anys, Mm. com creus que t'ha canviat? Què podries dir? Quina era la Pili llavors i quina diferència hi ha en la Pili d'ara? Doncs mira, la Pili de llavors, lo genuí era que era molt autèntica a nivell artístic, penso que era molt contemporani el que estava fent, però era molt poruga. La Pili d'ara, cal veure què és el que farà, però té més poca vergonya, la temo ja l'ha perdut. Sí, això millora en els anys, Pili? Sí, això millora en els anys. Bueno, almenys en el meu cas sí. Jo En tinc el meu cas. tranquil·litat de que m'ho digues. Bueno, lo que sí, jo crec que sí. Bueno, ja t'he dit, almenys en el meu cas. En el meu cas crec que està tot per fer, està tot per aprendre, sempre, tots els dies, però hi ha coses que ja no les contemples, vull dir, i la temo la perds. Mira, quasi que respiro. I què sí que t'acompanya? Quines coses t'han seguit interessant? Coses que penses, ostres, això ho feia i no he perdut l'interès potser en seguir investigant sobre això. Alguna forma, Bueno, del és que dibuix? a veure, com els projectes que he fet, perquè al final són petits projectes, no? Al final molts d'ells han tingut diferents també formats, vull dir, he tingut des d'un projecte que s'ha acabat formalitzant en fotografia, n'hi han d'altres que incorpores la part digital de dibuixar també a nivell digital i el suport acaba sent un metacrilat. Tens dibuixos, o sigui, jo crec que el que fem és rellegir, o sigui, mirar per continuar avançant i, i potser de dir, hòstia, com continuaria aquell punt, no? I com l'incorporo? Perquè tot te continua atraent, no? Vull dir, ahir, per exemple, vaig fer una cosa que feia molt de temps que no feia, que era anar a un taller de serigrafia que estan pensant barretes, i vaig dir, un dia d'estos portaré papers perquè vull provar una sèrie de coses, no? Vull dir, per a què? Bueno, pues per tornar a contactar a lo millor en esta matèria, en este media, en esta història, perquè a lo millor ja ho pots incorporar, vull dir, l'interès lo tens igual, vull dir, no... Seguix la Seguix. curiositat. Seguix en la curiositat i seguix en les ganes d'explicar a la teva manera. O sigui, que això penso que és una cosa que també he tingut molt clar sempre, vull dir, no m'ha preocupat
si això formava part d'una tendència, d'una moda, d'un estil, això m'és igual. I això és genial, perquè possiblement fa 20 anys el que jo estava fent en la corrent artística que hi havia en aquell moment no interessava, lo veus ara i dius, bueno, m'és igual, vull dir, és autèntic i hi ha un relat al darrere, no? Tampoc no has tingut cap pretensió de res, vull dir, és el que et dic, no? Vull dir que moltes vegades hi ha moltes coses que t'han inculcat i estic superagraïda i sobretot pues, a la meva parella, a Leonardo, no? I és la rigorositat, no? En un procés artístic, el ser rigorós i el tindre molt clar què és el que vas a ensenyar o com te mostres o realment sortir al món en un projecte teu, no? Llavors, bé. Jo crec que hi ha molta valentia, o almenys jo ho sento així, quan portes molts d'anys d'experiència i has pogut ensenyar molts de projectes, sigui el format que sigui, la tendència que té una mica l'espectador, i me poso jo, és d'intentar entendre on casa allò, no? Pilar, la nau, és això. Ja. I sembla com una mica esta pressió afegida en els anys, que no sé si és així, potser és una pregunta, i després, que ja m'ho has contestat d'alguna manera, com dialoga esta curiositat per seguir potser renovant-te i fent coses diferents, sapiguent que potser ve això de fora. Bueno, a veure, és que, a veure, jo, per exemple, en el meu cas, no? Vull dir, bueno, sóc este model híbrid que dic jo, que jo no he tingut que... O sigui, jo la part artística l'he desenvolupat a nivell personal i puntualment has pogut fer aquests projectes més de cara a fora, però no he tingut la pressió mediàtica d'una persona i de veritat que és molt valent la persona que realment s'hi dedica exclusivament a l'art, perquè això és portar el teu nom, és portar una manera de fer i és portar una actitud sempre, no? Vull dir, t'han etiquetat a lo millor, perquè en això tendis ràpid, no?, la gent a fer-ho, en una manera de fer, una manera de ser, una manera de presentar-te, i ja te volen allí, no? Llavors, com jo no he estat en esta escena, ni tampoc... per què? Pues perquè les circumstàncies laborals, personals i tal no m'hi han portat en això. Bueno, és el que t'he dit, espíritu libre. Vull dir, en coherència, en lo que tu, en com tu te mastegues la teua proposta, en coherència realment en nodrir-te, perquè realment, si no, arriba un moment en què, bueno, pots estar acabant repetint el mateix sempre, però sí que hi ha la curiositat perquè tu estàs aquí, o sigui, i és la meva manera de ser, o sigui, hi ha una part de mi que no puc obviar, ni al contrari, i l'he d'abraçar i me l'he de permetre que sóc el que sóc, creadora. Llavors és una cosa que, que necessito, en el moment en què ho necessito, fer-ho. I la curiositat és, i també te diré, no és l'objectiu, perquè aquesta no és la paraula, però el repte és ser capaç que en un moment donat allò que jo tinc realment estigui explicant i estigui aportant i estigui dient algo nou. Això que dius de mantenir-te present abraçant el que ets ara, me penso que és un repte d'artista monumental, no? Bueno, d'artista, de persona diari. Com creus que dialoga amb tu l'opuesto on vius, el territori? En què creus que ha millorat o no, o ha entrompessat alguna cosa? Això és un accident, no? Jo crec que al final tots... Ho vam resumir, no? És un accident. Bueno, no, vull dir, no sé, o sigui, estem aquí, doncs, tu ets, no?, una mica fruit de les teves circumstàncies, no? Estic en este context i el que sents i perceps i veus i tal, no? Al final te vas nodrint d'això, llavors... S'ha colat algo del territori? Sempre se Dins- cola. Sempre se cola. Sempre se cola, vull dir, és que nosaltres, vull dir,
forma part, mira, va haver una exposició que la va comissariar el Jaume Vidal juntament estava també Pinyol, lo de l'ermita sota l'aigua, que Leonardo va fer de padrí en este sentit, no? I una mica el relat anava per aquí, no? Vull dir, nosaltres, lo que era el fet artístic i lo que érem los artistes, no? Dins el context territori. És que, bueno, si això és un territori comanxe, nosaltres som comanxes. Vull dir, una mica, evidentment, està. Vull dir, tu ets fruit de tot, d'una cultura visual, d'una manera de trepitjar el carrer, en qui te comuniques, 100%. 100%. A partir d'aquí, bueno, pot ser anacoreta i no moure't d'aquí i això és l'embolic del món, o bé, pues, bueno, entre sortir, fer totes aquestes coses, empatitzar en altres, bueno, moure't i demés, som animals socials i llavors a partir d'aquí pues, se poden generar moltíssimes coses. I les oportunitats de generar moltíssimes coses moltes vegades te venen no pels que a lo millor són afins, entre cometes, a tu que és artístic, sinó en aquell precisament que pensa de manera diferent a tu, que és el que és interessant, o que genera un altre tipus d'activitat que és absolutament diferent a tu, que llavors és quan a tu te fa el clic, no? Bueno, per a altres coses, no? A banda de Pili, creadora, artista, hi ha una altra Pili que parla de gestió, institució pública, sí? Com s'entrellacen aquestes dos Pilis? Bueno, sempre, jo crec que ha pesat sempre més la part, la part administració pública Sí? Sí? que la part artística. Bueno, he procurat equilibrar, però, bueno, pues, bueno, jo porto molts anys treballant a l'administració, molts anys, en la sort de treballar, perquè una de les coses, bueno, a veure, això no ho hem comentat, no? Però tu ets adolescent i tu dius, bueno, a mi m'agradaria fer Belles Arts, però els astres, los astres no, el context social, cultural, familiar no acompanya, no? I llavors, no acompanya, no? Llavors, en paral·lel, doncs hi ha una Pili que ja també d'adolescent volia muntar tinglados. Sí, a mi m'agradava organitzar, que crec que és una cosa que forma part també del meu Sí, ADN. I jo pensava que seria molt feliç organitzant activitats culturals. Bueno, ens situem en un escenari dels finals dels 80, o sigui, inicis dels 90, i entro a treballar en una administració pública i ajuntament, i, i m'agradava, i m'agrada gestionar, i m'agrada organitzar, i m'agrada gestionar, i soc dona de projectes, i m'agrada fer aterrar els projectes. Llavors, aquí, en la mesura en què han anat passant els anys, que he tingut també pues, la sort, bueno, sempre m'he considerat afortunada, això no t'ho puc negar, però d'anar mudant una mica el que seria els paisatges, he estat a l'Escola d'Art i estic ara a Cultura de la Diputació i de més, és el privilegi d'haver pogut bueno, crear projectes i alhora el hàndicap aquí ha sigut sempre que com m'ha agradat tant el que faig a nivell de feina, doncs t'has de posar límits perquè si no s'engull, malgrat que sempre ha sigut una feina molt creativa, s'engull esta part més autèntica. Això, tinc curiositat d'això, perquè pensaries que la part més institucional és molt més, bueno, doncs, com dius tu, projectes, molt més organització, tal, i podries pensar que això és una cosa més, doncs, molt més personal, de deixar-se sentir, de fluir més. Bueno, hi ha una connexió, o sigui, de fet, jo crec que també enfoques la feina de determinada manera perquè ja està vessant, malgrat que jo al final m'adono que sóc com a bastant, com t'ho diria, sóc més disciplinada en la part de, o sigui, sóc molt gestora, vull dir, sí que incorporo la part i m'agrada innovar i m'agrada millorar i m'agrada tal, no? Però reconec que sóc més asilvestrada si estic a l'altra part.
la part artística. Soc més genuïna. I com creus que contribuïx? Bueno, tot ajuda. O sigui, Com has pogut enriquir l'àmbit cultural dintre de l'administració? bueno, tens la teua visió, tens els teus valors, tens la teua manera de veure, tens que penso que el fet de ser creatiu també propicies o vols propiciar obrir portes a tots els que són creatius, vull dir, a tot el que seria la creació. Realment crec que forma part de mi, esta part d'innovació, bueno, d'anar adaptant, igual que, bueno, tu ets contemporani al teu temps, no? Pues també, en el moment en què estàs treballant, anar mirant, observant, o sigui, aquell procés que tu faries a nivell artístic, pues també analitzant què és tot el que t'envolta, què és el que necessita en aquell moment, què és el que necessita, no? Vull dir, fer una mica esta lectura perquè és absolutament necessària, o sigui, no som el mateix ara que fa 20 anys, ni que 10, ni que abans d'ahir. Vull dir que anem transformant i per tant és anar incorporant, no? Vull dir, penso que això és important, que incorpores, millores, el que seria per una part, o el que seria pues, procediments, tota la part esta, vas aprenent mogollon, vas aprenent de les noves generacions, per suposat, però sobretot vas procurant llegir què és el que necessita ara, el temps d'ara, i cap a on t'han d'anar. Vull dir, i una mica també seria esta lectura que fas tu a nivell artístic, no? De dir, bueno, això ja s'ha explicat, què puc explicar? De nou, sent jo. Val? Crec que ja ho has respost en això, però ho vull deixar com un títol. Si jo te pregunto què, una frase, vale, que què dona l'art a la gestió cultural i al revés. Quin és este És nexe? que, bueno, l'art o la creació, què dona és que tot pot donar al final a la gestió cultural, però què dona l'art, si me poso jo en el meu cas, Sí, en el meu cas seria pues, mirar des d'altres perspectives, contemplar altres escenaris, innovar en llenguatges i per tant en mètodes, atrevir-se a juntar peces que a priori a lo millor no juntaries. Bueno, crec que podria ser això. i al revés? Al revés, mira, al revés endreçar-me. Sempre va bé. Perquè jo tiendo al caos. Al revés, pues bueno, tot se nodreix de tot al final. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Per acabar, vaig a fer les preguntes ràpides finals, que ja te les deu saber de memòria perquè... No? No ho sé. No ho sé perquè he escoltat moltes vegades, però no sé. Però sé. no. Vinga, Farem no. com si no sapiguéssim. Vinga. Un objecte que t'acompanya a totes les mudances. Mira, esta sí que és veritat que a les varietés que vaig llegir i vaig pensar, si a mi m'acompanya un tràiler. Vaig pensar, Un tràiler. què solto? Aquí és molt difícil. O sigui, què m'acompanya tot el meu material de dibuix? El meu material. Tot. Sempre, tot. Això ha d'anar tot en peça, segur. 3 paraules que definisquen a Pil i la Nau aquí i avui. Vale, aquí avui. Aquí avui soc positiva, soc reservada i jo crec que soc facilitadora. Si vaig al teu calaixet de nit, què trobaré? Vale, el calaixet de nit ara el tinc a l'altre costat. O sigui, al meu costat Vale. faig salto així Vale. i al calaixet de nit trobaríem empaquetats altarets. Llavors trobaríem dalt del calaixet llibres, una gominola per a relaxar
i objectes d'estos, alguna petita joia, alguna cosa d'estes que són simbòliques i que també t'acompanyen. I un coixinet d'olors. Ui, vaya calaixet. No, bueno, és que està... Bueno, és que no és ben bé un calaix, acaba sent una capçalera i allò acaba sent com un altar allí. Fantàstic. Què fas quan ningú te veu? Bueno, hi ha molts de ratos que ningú me veu, pues me puc quedar mirant les musaranyes tranquil·lament, ensimismada, vull dir, l'ensimismament puc tindre'l. Bueno, i quan prenc consciència, al·lucinar del context, perquè, bueno, és allò, quan sóc capaç de quedar-me en silenci i escoltar-me, dir, ole, que guai, no?, tot plegat. Un pla ideal de cap de setmana. Hi ha molts de plans ideals. Si energèticament hi ha ganes, doncs hi ha les passejades que tant pot ser per mar, vora mar com per muntanya. Ha d'haver un punt de socialitzar, un punt de poder-me tancar i llegir, de, si més no, enganxar un paper, i de cuinar-me, i menjar-me alguna bo. Si li poguessis dir alguna cosa a la Pili de 10 anys, què li diries? Avant. Un lloc preferit de les Terres de l'Ebre? Un lloc preferit de les Terres de l'Ebre. És que és molt les Terres de l'Ebre. Llavors, És molt les Terres de l'Ebre. és molt. És molt les Terres de l'Ebre és no perdre l'horitzó, ni dels ports ni del mar. Llavors és tot el trajecte que fas entre que et trobes d'un lloc a l'altre, és quan t'ubiques a un trabucador i veus muntanyes, és meravellós, però quan t'ubiques a les muntanyes i veus el delta és fantàstic. Pili, milions de gràcies per este ratet. Estimades, com vos transforma a vosaltres a l'art? Jo estic relaxada, això és per les energies que em transmet Pili. M'agradarà escoltar-vos, saber com vos relacioneu en art, quines són les coses que vos ressonen de què diem en este podcast. Recordeu, estem a l'últim episodi de la tercera temporada. Què passarà a partir d'ara? Comenteu-mos. Adeu, estimades. Hasta qui sap quan. Potser que ens pogut dir més que... Primer abracem varios y después un abracem més altres. Todo el equipo no parem. No passa res. A veure, Està ella assegut grande. Sabina, que és la que fa la comunicació. Saluda, Sabina. Gràcies, que guai. Saluda, professor Eugènia, la que... Vale. No sé. Ella és Maravilloso, dona, que guai. és la Pilanet, que també fa un munt de coses, ella és Marc. Ningú la coneix? Ja la Mos coneixem. falta Laura, però és antisocial ella allà, és la que fa la faena. Falta Laura, És la que fa la faena quan no se veu. ella edita tot, és el que fa tot. El senyor. La Masha. Gràcies. Gràcies. per venir Gràcies. a casa teva. Gràcies. Meravellós. Pili, escolta, explica'm això de les estrelletes de mig camí. Què passa amb això? Què passa? Doncs mira, fa 130 milions d'anys. No estic preparada? Sí, fa 130 milions d'anys, Sí. això era la mar salada. La mar salada. Això? Sí, era mar salada. Llavors, les estrelletes és el que seria la secció de com una mena de planta marina. Llavors, la gràcia és que, bueno, imagina't, jo què sé, devia ser o tipus... Aquí el senyor Álvaro Arasa igual me maldaria, però vindria a ser com una espècie de flora marina, val? I les estrelletes era pues, la forma en què tenia cadascuna de les branques. Per això hi ha pilonets també, quan hi ha moltes estrelletes una damunt de l'altra. Llavors, evidentment, passen els 130 milions d'anys, aquí estem, a terra, i això són els fòssils que van quedar en la gràcia que són superpetits, en la gràcia que cada vegada que plou, com rasca la terra, doncs encara ne pots trobar més,
i que, bueno, com lo que serien les religions tendeixen a quedar-se, no?, en tot el que és rites pagans i demés, doncs en un moment donat, allà dalt mig camí és la Mare de Déu de l'Estrella, perquè clar, mos podem imaginar que fa molts, molts, molts anys doncs devia ser molt més exagerat, no?, el que era de trobar-se en estos fòssils. Clar. Llavors, a lo que és la vestimenta que porta, doncs tot està ple d'estrelles, que representa que baixen del cel quan no, estan a la terra. I què tenen a veure amb totes aquestes estrelles? Què tenen a veure amb mi les estrelles? Doncs que jo gairebé cada dia pujo a mig camí i cada dia almenys n'agafo una o dos. I, bueno, ja sé que no es pot fer massa, perquè això és com si estéssim expoliant, però no m'ho tindran en compte. Llavors, buscar estrelletes per a mi és sentar-te a terra, enfocar, i no deixa de ser com un exercici de meditació. Totalment, t'ho anava a dir, que sona a meditació. Realment ets pura terra, jo sóc pura terra, i llavors és assimilar-te al medi i entretindre't a trobar aquella forma tan fantàstica en què, bueno, i pots fer el gest, que moltes vegades l'he fet perquè, malgrat que vaig tots els dies, no me'n recordo mai d'agafar alguna cosa on posaré l'estrelleta i te l'acabes ficant a la boca. Sí, Sí. Bueno, això crec que no ho he fet jo, ho ha fet moltíssima gent. I m'empelta això, igual que a tota la meva família, igual que a tots, la majoria de nosaltres, perquè és una d'estes rituals quotidians que has anat fent amb els teus pares. I es continua fent, vull dir, és d'aquestes coses que té la seva gràcia, no? Vull dir, és bonic. me sembla meravellós. Que guai. És xulo. Tots los dies, Pili. Quasi bé, Uau, gairebé tots els dies. passa'm algo de constància.